L'activitat ha tornat avui a l'estadi municipal amb l'inici de la pretemporada del primer equip de futbol de la ciutat. El matí ha començat amb la tradicional benvinguda del president del club, Joan Agustí, que ha animat els jugadors a fer la seva millor temporada. Els he dit que no havien fitxat per un club, sinó que havien fitxat per un equip, sinó que havien fitxat per un club d'una ciutat que s'estima el futbol, que té un ADN especial i que té uns valors que no ens fan ni més grans ni més petits que els altres, però sí que volem que ens facin millors. I els he demanat que vinguin aquí a Olot a fer aquesta temporada, la millor temporada de la seva vida. El primer partit dels homes d'Arnau Sala serà el proper 26 de juliol contra un club empordanès, l'Escala, un maig que preparen amb la plantilla gairebé tancada. Han arribat molts jugadors nous, però penso que serà molt competitiva. No hem fitxat grans noms ni grans estrelles, però penso que els jugadors faran una tasca que és la que els volem, no? Per competir en aquesta categoria, i és el que necessitava l'Olot. Estem molt contents amb el que hem fitxat. Ens falta pràcticament potser només un jugador, que és un jugador pel mig del camp que estem negociant, i amb això ja pràcticament donaríem per tancada la plantilla. Pel que fa a la porteria, tot apunta que el tercer nom serà el Dian Casaro Giannini, guardameta procedent del Lloret i que actualment està en fase de proves. Juntament amb Wilfred, fitxatge d'aquesta temporada, i Campos, porter del juvenil, defensarà l'esquadra olotina. Aquest dijous al vespre, a partir de les 7 de la tarda, el club ha convocat a tots els socis a l'Assemblea General Ordinària, que es celebrarà al Casal Maria d'Olot, per explicar als seguidors les novetats de la temporada 2014-2015.